Proves específiques d'accés a primer nivell d'esquí de fons. El material que es necessita és roba adequada per a la pràctica d'esquí de fons i uns esquís. La prova consta de dues parts. En la primera es valorarà la condició física de la persona aspirant, tot completant un circuit d'esquí de fons amb les característiques següents. Longitud, 5 km les dones, 10 km els homes. Diferència d'alçada entre punts de 50 a 100 metres per les dones i de 100 a 150 metres pels homes. Diferència màxima d'una sola pujada de 20 a 30 metres per les dones i de 40 a 50 metres pels homes. Ascens total fet al llarg del recorregut de 100 a 150 metres per les dones i de 200 a 250 metres pels homes. També s'haurà de completar, utilitzant la tècnica de patinador i en el temps establert per tribunal, un circuit d'esquí de fons amb les característiques següents. Longitud, 10 km per les dones, 15 km pels homes. Diferència d'alçada entre punts de 100 a 150 metres per les dones i de 150 a 200 metres pels homes. Diferència màxima d'una sola pujada de 40 a 50 metres per les dones i de 60 a 70 metres pels homes. Ascens total fet al llarg del recorregut de 200 a 250 metres per les dones i de 300 a 350 metres pels homes. Criteris d'avaluació. Les proves es duran a terme en 2 dies successius i un únic dia per desenvolupar els continguts. Per superar-la, l'aspirant ha de fer cada circuit en el temps establert pel tribunal, sense caigudes, amb seguretat i utilitzant els gestos adequats de la tècnica sol·licitada. El temps d'execució es calcularà mitjançant cronometratge electrònic. En la segona part, es pretén valorar el nivell d'execució de les habilitats tècniques fonamentals de l'aspirant i el seu nivell de disponibilitat variable. Amb tècnica clàssica, caldrà utilitzar com a mínim el pas alternatiu, impuls amb un pas i impuls simultani, i completar un recorregut traçat sobre terreny variat que tingui les característiques següents. Longitud entre 400 i 600 metres. Desnivell de 10 a 20 metres. Neu compactada amb una petjada o doble petjada. Terreny variat amb proporció aproximada d'un 33% de terreny pla, 33% de pujada i 33% de baixada. Amb la tècnica de patinador, usant almenys el pas de 2 temps asimètric, el pas d'un temps alternatiu, el pas de 2 temps i el pas de patinador sense bastons, completar un recorregut traçat sobre terreny variat que tingui les característiques següents. Longitud, entre 400 i 600 metres. Desnivell, de 10 a 20 metres. Neu, compactada sense petjades. Terreny, variat, amb proporció aproximada d'un 33% de terreny pla, un 33% de pujada i un 33% de baixada. Caldrà fer una baixada lliure efectuant viratges d'angle, viratges fonamentals i viratges en paral·lel sobre una pista amb les característiques següents. Longitud, entre 200 i 300 metres. Desnivell, de 20 a 30 metres. Neu, compactada. Terreny, llis, amb almenys un canvi de pendent. Criteris d'avaluació. Per superar aquesta part, l'aspirant ha d'obtenir com a mínim 3 punts sobre 5 en cadascun dels continguts.